sembla que facin de l'àrea de Broca, que és la de la parla, a introduir-la en un nou de gallina per veure si tenen els efectes finals són que pugui parlar. Què te sembla la idea? Però, i com ho introduirem? Aviam, com ho farem? Amb el gel 44-47. Bona idea. Jo no sé com podem aconseguir l'expressió genòmica. Amb molt de cuidat. Ah, vale. Però on ho farem tot això? En un laboratori. El laboratori prioritari d'investigació ornitològica? Bona idea. Perdó, tinc la gripa aviat. Ha de parlar. Una gallina ha de parlar. Home, com és que parli una gallina? És ensenyar-li, coi, que no saben caminar. Sí, però veus que no tenen el gen R34. Però se li posa... Sí, se li posa, pio. Pio? Què? La paraula màgica. Pio. Doctor Fromatx, doctor Fromatx. Doctor Fromatx. I per què li diuen doctor Fromatx? Tinc la paraula. La paraula és... Pio. He vist la llum. I no. Primer què va ser, l'ou o la gallina? Ja ho tinc! Ja ho tinc! Com? Ho tinc! Ja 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 ho tinc! El nou clé. Comencem. Avui serà un gran dia. El qual... Una mica de llum, sisplau. Tirita. Oliva. Crec que ho hem aconseguit. Mira com es juga. Nothing. I repeat. Oh. Oh. Zero. Zero. One. One. Track 14. Listen. I repeat. Oh. Oh. Zero. Zero. Seven. Nine. Ten. Ja saps comptar! No tot és volar. També pots conduir. Embrague, freno i accelerador. Si no arribes, fica't el seient endavant. Apa, tira! Volta no fora. ¿Qué? ¿Parada pájaro loco? Venga, apa. Que van amb vestit i corbat o amb jersei de ratlles.
para los esportistas. ¡Vamos, los esportistas! Para 70 van a mi coche. Oh, repetí. ¡Yepa! ¡Ojo! ¡Ay, bonito, bonito! ¡Pero! Va, anem a donar una volta en vista. Cambiar las cosas, ¿eh? Desde el 2014, ¡oli muy junto! Hoy tan, yo no estaría aquí trabajando. Mira, mira, gallinas de arbustos. Autèntiques màquines de matar. Ataquen en manada. Però si va tos, me recordo. Els hi he vist... Com eren més en porta, són molt ràpides. Els hi he vist fer coses als cucs que són inhumanes. Sí, són molt animals. Afortunadament aquesta valla deu estar electrificada. Sí, menys mal. Que si no, seria un perill per a nosaltres. Veniu! Eh? Veniu! Què fas aquí? Potser estan domesticades. Potser sí, potser aquestes estan domesticades. Veniu o no? Potser deuen estar domesticades aquestes. Potser sí, haurem de parar de muntar-ho. On ets? Bernie! Mira tot el món. On ets, Bernie? Jesús. Ha de ser una d'aquestes. Doctor Fromage. Aquí, aquí. Ha de ser una d'aquestes. Com ho sap? Perquè m'ha dit Jesús. Però vostè es diu Doctor Fromage. No, era vostè. Ah, té raó. Berni!
Aquesta no contesta. Busquem una altra. Bernie! Bernie? Bernie? Bernie! Jo crec que és aquest. Jo crec que és aquest. Doctor Fumanchu. Bernie? Oh, doctor Coroma. Però no estic segur. Com ho podem saber? A vos que li explico un xiu, un acudit. Si se'n riu, és ell. No hi ha d'haver dubte. Perquè no vol parlar. Bernie! S'ha amagat aquí entre totes les galines i no hi ha manera de que parli. Doctor Formage, saps algun acudit? No, jo no sé cap. Sí, fue a la escuela. Y dice la profesora. ¿Cómo se dice el abecedario? EBC. Malament. Com demà vinguis si no t'ho sàpigues, te tiro per la ventana. És demà, ve i diu, ve, sé, te tiro per la ventana. Ah! Ja està. Muy bien, Javito, has aprendido. No era tan bo, oi? No era tan bo. Te'n recordes, Bernie, quan eres petit com un ou, rodonet com un ou, i jo te tirava l'aire i te recollia, te tirava l'aire i te recollia. Ara no ho podem fer perquè si te tiro l'aire te'n vas volant. Sí, tu que pots parlar. Ara ens explicaràs tot el que diuen aquestes gallines de per aquí. Tu ho saps. Jo tinc l'iPod. No eren aquestes cançons, suposo, no? No, aquí tengo las que no me gustan de la música de Clara y tengo nuevas que no funcionan. Ya, ya. Como a mí me da la flama. Yo no entiendo ya. Las nuevas generaciones. Més, una altra vegada. Està buscant algú que li doni alguna cosa positiva perquè tothom li diu que no. Què dieu que us endueu un pollet?